Hi ha altres pobles que en els mateixos centres se'ls han donat als usuaris perquè ells puguen demanar-ho, però aquí en els centres no s'ha repartit. Entonces, les associacions han sigut els que han pres aquesta iniciativa i a partir d'esta reunió nosaltres vam prendre la decisió de demanar a l'Ajuntament que ens creï una oficina municipal d'atenció a les persones discapacitades, majors i dependents, per assessorar-les i ajudar-les a presentar aquests recursos. Els recursos als que tenen dret per a que paralitzen el copagament i defensen així els ciutadans que més ho necessiten i a les famílies i als cuidadors. Suposo que sí, ho vam presentar per registre el dia 24. Esperem que ens contesten alguna cosa. Suposo que o al pleno o en algun moment ens contesten. Jo crec que és una cosa que és molt necessària perquè hi ha gent major, hi ha gent que no sap ben bé els drets que té, entonces des de l'Ajuntament penso que tindrien que ajudar-los i orientar-los un poc perquè tenen el dret a poder reclamar.